Bé, aquest és un projecte que ens fa molta il·lusió presentar-vos avui. Ell és Ignasi Blanch i és un mestre de la il·lustració, té una carrera llarguíssima tot i ser tan jove. Gràcies. Tot tenen la meva edat, vull dir que som dos nens petits que tenim i està disposat a deixar-vos bocabadats perquè veureu com es pensa en imatges. Hem triat un llibre que ha escrit Jordi Sierra i Fabra, que es diu així, 1714, que és aquest que tenim aquí, i que ha il·lustrat l'Ignasi Blanch. Ignasi, digues alguna cosa abans de començar. Gràcies, un plaer estar aquí amb vosaltres. Jo crec que som dues persones igual de joves que ens permetem avui presentar-vos amb molta il·lusió aquest llibre, 1714, que el va escriure Jordi Sierra i Fabra fa molt poquet. Vaig tenir la sort que em cridessin per a il·lustrar-lo i més sort encara quan amb la llegenda coneguda per tots i realment un luxe poder participar a la llegenda a la presentació d'aquest llibre que vam fer fa ara uns mesos. De tota manera, l'Ignasi i jo no volíem quedar-nos amb l'èpica, que la té i molta, i la història, que a més al darrere és molt interessant perquè en Jordi Sierra el que ha fet és una cronologia dels fets. Aquest és un llibre, és un gran poema, és un poema èpic. No volíem quedar-nos només amb la història i amb l'Ignasi, a banda de veure com neix una il·lustració i com es fa en directe, ho veureu, el que hem volgut també és que hi hagi una segona part. No patiu perquè tot plegat durarà com a molt mitja hora, 40 minuts, va, i així sabreu, això s'ha de saber perquè si no dius, ostres, i això quan acaba que hem de fer l'aperitiu. Patiu, que això té un temps acotat. Us diem això perquè pensant vam dir, això és l'èpica, això és la història, però com vivien els catalans i les catalanes de portes endins? Hi ha una segona part, més breu que aquest poema èpic, que és realment contundent i molt emocionant, on hem volgut, a través de diferents poemes, la poesia s'ha de mesurar molt bé, la poesia ha de mesurar molt bé la paraula, i la poesia, ho dic per reivindicar, la poesia realment serveix perquè encara que la descontextualitzis d'aquell lloc o d'aquell pensament o d'aquella persona amb la que va pensar el poeta, et pot servir a tu en algun moment. Tu agafes una poesia i aquella poesia, aquell poema et diu coses, perquè et serveix, perquè et va bé a tu. El que hem fet és agafar poetes vius d'avui dia, alguns molt joves i poetes que ja no són entre nosaltres, i adaptar-ho als sentiments i a les sensacions i a la vida que es duia muralla endins. Aquesta és la segona part. I veureu com vivien, què pensaven, com somiaven i com enterraven els seus morts també muralla endins. Tot això dintre d'aquest 1714. I l'Ignasi el que farà és transformar la paraula en imatges. Així que esperem que us ho passeu molt bé. Hem triat, hem buscat, hem remenat i per començar, mentre ell ja comença, he de dir-vos que hem buscat espero que us agradi, de l'antologia històrica de la cançó catalana. Hem triat la polifonia concertant cantada per l'Orfeó Sant Jordi i dirigit per Oriol Martorell i acompanyat per l'Orquestra de Cambra. És una música realment preciosa i amb això és una música especialment dedicada a 1714 perquè la van compondre dos autors al segle XVIII. Per tant, la música que sentirem la van compondre just després de la derrota del 1714, després de l'11 de setembre. És una música magnífica i és una polifonia que es va fer aquí, va ser obra de Narcís Casanovas, que és un home nascut després de l'11 de setembre, però que va seguir pensant en aquesta èpica. Per tant, escoltant ja aquesta música preciosa, la polifonia concertant, dirigida per Oriol Martorell i cantada per la Coral Sant Jordi, Ignasi comença a posar-hi color. ...1714,
Pròleg. Veniu tots petits i grans, nois i noies, presteu atenció. És hora, bons catalans, de recordar plens d'emoció. 300 anys fa d'aquests fets 3 segles de viva història. A Catalunya tots els indrets els tenen frescos la memòria. Escolteu el que us he de dir, els meus versos encadenats, perquè el que va passar ahir ens marca el camí plegats. Va ser un temps no pas llunyà, en un món confús i violent, dies sense un demà amb guerres on queia la gent. Morien en nom de Déu i per reis d'egoisme absolut, sotanes que traïen la creu, uns i altres, cadascú més tossut. Presteu doncs atenció.